El passat dia 22, el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, acompanyat per la vicepresidenta Maria Josep Amigó, presentà el nou parc mòbil de la corporació, apostant de manera clara per les noves tecnologies i, en aquest cas, les ecològiques. I és que el nou parc mòbil oficial serà una combinació de cotxes híbrids i elèctrics depenent del recorregut a efectuar. Jorge Rodríguez declarà que és moment de treballar en la reducció d'emissions i facilitar la mobilitat sostenible. D'esta manera, anuncià que es para la compra de 4 Ford Mondeo per a que els nous models que es compren siguin sostenibles i ecològics, en un pla que s'anirà executant de manera progressiva. Pensem que cal predicar amb l'exemple, som des que pensem que hi ha que anar treballant en la línia de la sostenibilitat medioambiental i per tant també hem volgut vindre amb un cotxe elèctric i a més hem volgut començar per una àrea que sabeu que va ser transcendental per a la Diputació de València com és l'àrea de benestar social. Si sempre hem parlat de la necessitat d'una sèrie de pilars fonamentals sobre els quals sustentar una acció de govern coherent, un d'ells ha sigut el de la política econòmica, el d'aquella política que d'alguna manera ens permeta facilitar la generació d'ocupació per part dels municipis. Des de luego l'altre pilar fonamental és el benestar social, és la generació de polítiques socials que cada vegada es facin més iguals i que dignifiquen les condicions de vida. Jo crec que començar per així hem volgut que també siga un símbol de quina volem que siga l'acció de govern de la Diputació. Pensem que és necessari treballar en la línia de reduir les emissions i també pensem que és necessari treballar en la línia de facilitar la mobilitat sostenible. En aquest sentit, hem pensat que era un gest i que era important comptar amb aquest vehicle, que serà probablement el vehicle que utilitzarem tant des de presidència com des de vicepresidència per manejar-nos almenys per València. Està clar que per a llargues distàncies probablement encara no siga viable, però sí almenys per a el que són distàncies curtes.